hasta mama, Madrid. Pensem que va molt ràpid. Vos aixeques? Espanten les banderes? No, perquè jo no veig catalans o espanyols. Jo veo persones. Je vis d'amour et de danse. Je vis comme si j'étais en vacances. Je vis. Quant ha costat l'aigua? 2 euros. Espanya en roba. Estem a Guadalajara. Castilla-La Mancha. Muy bien, qué guay. Y no hago ningún spoiler porque es muy requete corto. Tenéis una pasada de festival. Vi. Tornaría a viatjar amb el Fèlix mil i una vegada.